Aquest és el cartell de la 27a edició del Festival de Jazz de Granollers. Es tracta de la reproducció d'aquesta pintura d'Amador Garrell, ja que aquesta edició del festival du per subtítol Homenatge a Amador Garrell i Soto, en commemoració del centenari del naixement d'aquest polifacètic granollerí. El programa per homenatjar-lo comptarà amb 14 concerts entre el 20 de gener i el 24 de març. El cartell contempla des de músics locals a músics internacionals. En representació francesa, Imperial Orfeón, és una banda creada a Lyon molt interessant. Després tenim un jove guitarrista holandès, que és el Reinier Bas, que serà la persona que es dedicarà a fer un homenatge en el Joan Breche, com cada any fem dins de les sessions nostres del festival. Claudia Sanciavipo, un vell conegut de la casa, un músic italià de Milán. I després tenim la participació nord-americana del Kevin Eix. Entre els grups catalans hi ha Marco Mezquida, NC Quartet i l'Smug Jazz Project. No hi faltaran les propostes de qualitat de casa, com el Joan Vidal Sextet, presentant la seva nova proposta, i el granollerí establert a Nova York, Albert Marquès. Joan Sant Martí i Jorge Rossi, tots dos presents a la roda de premsa, s'uniran el 24 de febrer en el concert Jorge Rossi amb Jazz Granollers Ensemble, un projecte de creació i experimentació musical. La Big Band de Granollers estrenarà al Teatre Auditori l'espectacle Afronora, escrit i dirigit per Martí Ventura. Ara hem fet la Afronora, que va, bueno, és una mica un conte, un parell de contes que ens porten a l'origen de la Nora, que és l'Àfrica, seria. I amb la Big Band hem fet un concert familiar, audició escolar, on això, a l'Àfrica té una mica més d'ambientació, sobretot amb l'Àfrica. La família Garrell, a més, ha cedit aquest logotip de l'artista granolleri a l'entitat Jazz Granollers per promocionar els seus actes. Va ser un dels fundadors del primigeni Jazz Club, cap allà als anys 30. Després de la guerra va fer de músic també, es va dedicar professionalment a la música. Va ser també un dels creadors de l'Orquestra Selecció, que molta gent encara recorda. Al finalitzar l'acte, Vallès Oriental Televisió i Jazz Granollers han signat un conveni a partir del qual BOTV es compromet a difondre els concerts previstos en aquest cicle.